Joder, puto control d'alcoholèmia. El poli ha fet bufar i em clava 50 euros de multa. Però si no ha sonat el pito... Pep, com t'ho he de dir? No era un policia, era un transsexual que feia la carretera. I això no és una multa, t'ha cobrat el servei. Ah, sí? Llavors què polles he bufat? Hòstia, no! Un altre control policial? Alto, fills de puta, no mogueu ni un puto pèl! Jair Domínguez? Què fots tan... armat? Fot direcció a la Zarzuela, estavellarem aquesta andròmina com si fóssim en Mohamed Atta. Vols dir que farà falta? És qüestió de temps que el Froilán els hi acabi rebentant el cap a tots. Ouch! En marxa! Acabarem amb la puta monarquia, ens convertirem en una nació lliure. Sa Majestat, el rei de Putolàndia, Jair I, instaura el domingueuro com a moneda única després de la sortida de la Unió Europea. A continuació, sentirem unes cançons extretes de l'iPod reial amb les quals poden fer les seves putes meditacions sempre mirant cap a l'Empordà. Quin Cristo! Mai més recollirem a ningú, i menys si fa llibres. Tots els que fan llibres estan com una puta cabra. Mira, la Pilarín Vallès! Ens fa senyals perquè ens aturem. Pobreta! És tan velleta que ha de fer servir una semiautomàtica com a bastó. Para, Pep!